Mireu, aquí no estem per minúcies i un totxo és un totxo que dura molts dies. I aleshores aquí tenim el quadern gris de Josep Pla, que curiosament comença així. 8 de març, no fa tant, de 1918, fa una mica. Com que hi ha tanta grip, han hagut de clausurar la universitat. D'ençà d'aquest fet, el meu germà i jo vivim a casa, a Palafrugell, amb la família. Som dos estudiants desvagats. No us sona? És la vostra vida actual. Ja ho deia Pla. Pla ho sap tot.